D'entrada, com a president de Catalunya, voldria felicitar el poble de Catalunya per una altra lliçó de civisme i de democràcia. Una participació rècord, una participació històrica i una participació que emet un resultat que ningú no pot discutir. Som guanyadors sense pal·liatius, perquè aquestes condicions no s'afrontaven amb garanties democràtiques. Els nostres dirigents són a la presó, o són a l'exili, hi ha repressió, no hi ha llibertat d'expressió, etc. Molts problemes. Thank you.